Què vol dir la Carme Forcadell quan diu això? La Carme Forcadell vol dir que la consulta no se suspendrà perquè el Tribunal Constitucional l'hagi declarada. L'hagi suspès cautelarment. No se suspendrà per això. No se suspendrà perquè l'estat espanyol posi tota la seva maquinària en marxa perquè se suspengui. Per això no se suspendrà. La consulta només, únicament, només es pot suspendre, només es pot suspendre si no reuneix les condicions democràtiques, de garanties democràtiques suficients. Per tant, si una persona el dia 9 no pot sortir de casa seva amb tota la tranquil·litat, amb tota la llibertat, anar al seu col·legi electoral, trobar-lo obert, trobar les meses, trobar les paperetes, trobar les urnes i poder votar en tota llibertat, sí o no, o el que vulgui fer, si això no es pot fer, si no reuneix aquestes garanties, la consulta, evidentment, no es podrà fer. Per tant, ara mateix no es podria fer. I haurà, en aquests moments encara es pot fer. Ningú ha dit que no es pugui fer. Com que no, hi ha organismes internacionals que han dit que no. Insisteixo que el Tribunal Constitucional no pararà la consulta. Molt bé. Insisteixo que el Tribunal Constitucional no pararà la consulta.